Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bienvenidos al último video del año 2019. En este video seguiremos hablando de la homonimia y al final del video tendrás algunas frases para practicar. ¿Recuerdas el video anterior? Si no lo has visto aún, te invito a verlo al finalizar este video y recuerda que si te gusta le puedes dar like i subscribir-te. Com dèiem al vídeo anterior, l'homonímia és el fenomen present entre aquelles paraules que tenen diferent significat, però en el cas de les homògrafes s'escriuen igual i en el cas de les homòfones es pronuncien igual. Avui parlarem de les paraules homòfones, que són aquelles que coincideixen a la forma de pronunciar-se, però no s'escriuen exactament igual. Com us deia al vídeo anterior, no tinc cap truc perquè pugueu conèixer-les o memoritzar-les. Només puc ensenyar-vos alguns casos perquè els pugueu reconèixer i aneu practicant. Començarem amb 3 mots que de segur heu escoltat moltes vegades, però no sabeu ben bé la diferència entre ells. Són els mots compte, compte i compte. El primer parla del compte de números i podríem dir a un restaurant: sisplau, em portes el compte? Com veieu, la diferència entre el català i el castellà és que en castellà és la cuenta femenino i en català és el compte masculí. Quan escoltem o diem la paraula compte, també podríem pensar al títol nobiliari d'una persona sobre una jurisdicció, com per exemple el Comte de Barcelona. I per últim, quan diem conte, parlem d'un tipus de narració literària. Heu de vigilar l'escriptura i el context dins del que es parla per saber quina paraula heu de fer servir. Seguim amb els mots ball i ball. La pronunciació és la mateixa, però quan parlem de la vall, parlem d'un tipus de terreny entre muntanyes, com per exemple la Vall de Boí, la Vall d'Aran o la Vall Fosca. I quan diem el ball, parlem de l'expressió artística que fem movent el cos acompanyat de música. També tenim 2 verbs molt utilitzats i molt importants, com són veure i veure. Quan parlem de veure amb ve baixa, parlem del sentit de la vista. I quan parlem del verb veure amb ve alta, parlem de l'acció que fem al prendre líquids, beure. Tenim els 2 adjectius vell i vell. Bé, de fet, tots 2 parlen de característiques físiques. Vell amb ve baixa el fem servir quan parlem sobre l'edat, que és d'una avançada edat. I pot ser vell o vella. I quan parlem de vell amb ve alta, ens referim a quan una cosa és agradable a la vista, que té molta bellesa, i pot ser vell o vella. Seguim amb 2 més. Cent i cent. El primer és un nombre, el nombre que està després del 99 i abans del 101. I cent, amb S, és la forma de la segona persona del verb sentir. Aquest verb el fem servir quan volem parlar de sensacions, sigui fred, calor, gana. I per acabar tenim 2 adjectius, sec i sec. El primer ens parla de poca quantitat d'aigua i podríem dir el pantà està sec. O inclús el podríem fer servir amb persones i dir una frase com per exemple estic molt sec. I voldríem dir que tenim set, que necessitem hidratar-nos. El segon adjectiu, sec, amb C, ens parla d'una persona o animal que no té el sentit de la vista, que està sec o cega, que no pot veure. Ara, per últim, anem a practicar amb algunes frases quins mots he fet servir depenent del context dins del que parlo. El meu avi aviat farà 100 i de vegades
no em sent. El meu germà beu suc mentre veu la televisió. Aquell senyor és cec i està menjant-se un pa sec. La senyora Maria ja és molt vella, però segueix sent molt vella. T'explico el conte del comte Arnau? Semblen embarbussaments, però només són la coincidència de paraules homòfones dins d'una mateixa frase. Voleu saber la resposta d'aquestes frases? Al IGTV d'Instagram us deixaré les respostes d'aquestes frases, així que aneu corrents i seguiu-me. A més, recorda que si t'ha agradat aquest vídeo em faràs molt feliç si em regales un m'agrada. I pots subscriure-te donant-li al botonet vermellet que tindràs aquí a baix. Que tingueu molt bones festes tots i que comenceu un bon any 2020. Adiós, en català. Adeu, fins l'any que ve.